La marxa. La marxa és un desplaçament endavant, iniciat i acabat a la posició de guàrdia, que consisteix en avançar el peu anterior i després el més endarrerit sense creuar-los. La marxa es composa de dos temps d'execució. Primer temps. Des de la guàrdia s'aixeca la punta del peu del davant i s'avança guanyant terreny, amb el taló arran de terra fins a recolzar-lo amb l'extensió de la cama avançada. Segon temps de la marxa. A l'hora que cau al terra la punta del peu davanter, la cama del darrere s'avança fins a recuperar la distància original. Errades més comuns. Desequilibrar el cos endavant o endarrere. Iniciar la marxa amb el peu de darrere. Ajuntar els peus a la fi de la marxa. No completar el segon temps de la marxa i arrossegar els peus.